Hola a tots! En este darrer vídeo veurem com es van desenvolupar i expandir els regnes cristians de la part oriental de la península. A mi el menjar oriental m'agrada molt, No és això oriental, cap de suro. Mira, com en el vídeo anterior refresquem alguns conceptes bàsics de geografia. Això d'ací són els Pirineus, una serralada de muntanyes molt elevades que separa la península ibèrica de la resta d'Europa. I este d'ací és el riu Ebre, que passa per Saragossa i desemboca en Tortosa. I ja està? Sí, de moment sí. A mi eixe, de moment, no m'agrada gens. Recordem ara coses del tema 2, el tema de l'Àndalus. L'any 732, els francs, comandats per Carles Martel, van aconseguir aturar l'avanç musulmà en la batalla de Poitiers. Després, el seu fill Pipí el Breu, que li diuen el Breu perquè era molt baixet, i el seu net Carlemany, Que li diuen el Many perquè era de Saragossa. No, Carlemany significa Carles el Gran. Ah, que era més alt que son pare, no? No, era Carles el Gran perquè va aconseguir conquerir quasi tota Europa. Val, no t'enfades, no t'enfades. La qüestió és que Pipí el Breu i Carlemany van seguir avançant cap al sud i van travessar els Pirineus. I van conquerir Pamplona l'any 778, Girona el 785, Huesca el 788 i Barcelona l'any 801, establint en aquests territoris la coneguda Marca Hispànica. Que no està, la veritat. No, la Marca Hispànica són uns territoris que s'extenien al sud dels Pirineus i que servien de protecció a l'imperi. La Marca Hispànica estava formada per diferents comtats que estaven governats per comtes. No, este tipus de comtes no. Comtes de veritat, que a més eren vassalls de l'emperador Carlemany, el qual va morir l'any 814. A partir de la mort de l'emperador Carlemany i de les guerres que van enfrontar als seus nets per la divisió de l'imperi, els territoris de la Marca Hispànica van anar desvinculant-se del seu vassallatge. Així, l'any 824, el noble Íñigo Arista es convertirà en el primer rei del regne de Pamplona. Al llarg d'aquest mateix segle IX, els comtats d'Aragó, Ribagorça i Sobrab s'independitzaran dels francs i es vincularan al regne de Pamplona. I el comte de Barcelona, Guifré el Pilós, convertirà el seu càrrec en hereditari. Li deien Pilós perquè dir-li pelut no quedava tan bé. Ja en el segle X, el regne de Pamplona conquerirà la zona d'Àlaba i la Rioja. Això és que tenien ganes de beure vi. Mentre que a Catalunya, l'any 987, el comte Borrell es negarà a renovar el vassallatge amb el rei dels francs. ¡Hala! ¡A tomar por culo! ¡Vámonos! Van passar els anys i el regne de Pamplona va anar expandint-se fins que va arribar el rei Sanç III el Gran. D'este ja vam parlar en l'altre vídeo, Sanç III el Gran va unir el regne de Pamplona amb el comtat de Castella i els comtats aragonesos. Lo que Dios ha unido no lo separe el hombre. No, si no ho va separar cap home. El va separar el mateix Sanç III quan va morir, que va atorgar a cada un dels seus fills un dels 3 territoris. Hoy vamos a aprender a dividir. Després de la divisió, el comtat de Castella i els comtats aragonesos passaran a ser regnes. ¡El rey en el norte! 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 Mentre que el regne de Pamplona passarà a dir-se regne de Navarra i quedarà encaixonat entre Aragó i Castella, impedint així la seva futura expansió cap al sud. ¡Vaya mierda! L'any 1118, el rei Alfons el Batallador, rei d'Aragó, aconseguirà arribar a l'Ebre i prendre la ciutat de Saragossa. La riada que registra el Ebro desde el pasado viernes ha llegado este lunes a Zaragoza con unos 1.500 metros cúbicos por segundo. L'any 1137, el rei d'Aragó, Ramiro el Monjo, cedirà els seus drets a la corona a la seva filla Petronila, que era una xiqueta encara. Petronila es comprometerà en matrimoni amb el comte de Barcelona Ramon Berenguer IV, i el fill de la parella, Alfons II, serà el primer rei de la corona d'Aragó. El mateix que vos he dit en el vídeo anterior, no confondre Regne d'Aragó amb la Corona d'Aragó. La Corona d'Aragó és la unió del Regne d'Aragó i el Principat de Catalunya i en un futur del Regne de València, les Illes Balears, l'illa de Sardenya, Nàpols i Sicília. Ramon Berenguer IV també va arribar a l'Ebre, però ho va fer a la ciutat de Tortosa l'any 1148 i a Lleida. Me encanta.
Que los planes salgan bien. Seran aquestes dades que l'abast cristià s'ature per l'arribada dels almoràvits i els almohades. Llame ahora mismo y aprovechese de la mejor oferta del mercado. Fíjese qué precio. 2 almohadas más 2 fundas de regalo por tan solo 4.790 pesetas. Profe, no és per res, però si acudí ja el vas fer en l'altre vídeo, Ja, és que no dona pa més. Els almohades foren derrotats per una coalició de regnes cristians l'any 1212 en la famosa batalla de les Navas de Tolosa. I a partir d'ací, la corona d'Aragó iniciarà la seva expansió cap al sud. Camino del sur. La figura clau en este sentit serà Jaume I el Conqueridor. Que tenia 100 soldats, no? Jaume I tenia 100 soldats. Amb 100 soldats jo no va ser ni a tirar-ho. El 1228, Jaume I conquerirà l'illa de Mallorca. D'ahir és el Montoro, el de les pilotes. Hòstia, pilotes! Oh, que són de bones! M'encanten! Molt bones, les pilotes, sí senyor. I no t'oblides de dir que en 1235 vaig conquistar Eivissa i Formentera. Ja ho ha dit vostè, majestat. És que tot ho he de fer jo. Però el més important per a nosaltres és que el 9 d'octubre de 1238 el rei Jaume I entrava en la ciutat de València i fundava el regne de València. I quan vèrem Nostra Senyera damunt la torre descavalcàrem del cavall. Endreçant-nos vers Orient, ploràrem dels nostres ulls i besàrem la terra per la gran mercè que Déu nos havia feita. Les conquestes del rei Jaume I no van acabar així, va continuar cap al sud. Camino del sur. Clar, vaig conquerir la ciutat d'Alacant i en 1266 vaig conquerir fins i tot la ciutat de Múrcia. Però pel tractat dels Mirra li vaig tindre que cedir d'aixòs territoris al rei de Castella. Això et passa per no llegir el que signes. D'esta manera, la corona d'Aragó veia com se li bloquejava la seva possible expansió cap al sud. I així s'acaba el tema, no? No, que va. Però si ja no podies conquistar res més. En la península no, però tenien tot el Mediterrani per a expandir-se. I això van fer. Així, el 1282, el rei Pere el Gran conqueria l'illa de Sicília. El 1287, el seu fill, Alfons el Liberal, prendrà l'illa de Menorca. El 1319, una companyia de mercenaris catalans, anomenats els almogàvers, conqueria els ducats d'Atenes i Neopàtria a Gràcia. Jaume II conqueria l'any 1323 l'illa de Sardenya. I en el 1442, Alfons el Magnànim conqueria Nàpols. Quins descendents més salats vaig tindre, A que sí? De tot hi va haver, majestat. L'Alfons el Magnànim ell va muntar molt bé en Nàpols, molt. D'esta manera, la corona d'Aragó es convertirà en la major potència econòmica i militar del Mediterrani fins al punt que l'almirall Roger de Llúria, o de l'Àuria, va dir això. A partir d'ara, no hi haurà peix que s'atreveixi a treure la cua si no porta lligada la senyera amb les 4 barres del nostre senyor rei d'Aragó. Val, sí, majestat, molt èpic, però el vídeo se'ns està quedant molt llarg. Què? I no vas a dir res de com vaig crear el regne de València? No, a l'altre tema. Faràs un vídeo també? Sí, que a mi m'agrada molt eixir per la tele. Ja ho teniu bé, ja. Au, fins la pròxima.